bon dia pel matí a tothom. Avui justament tenim una novetat i és que no està Joan Bericat. Sí, no està. Però sí que està Jordi Curto. Què tal? Sí, mira, m'ho fet aixecar per a hatejar. O sigui, m'aixeco demà al matí per hatejar, saps? Allò, dius, marita meva. Avui és dia de hate. No hi ha una altra cosa. Sí, no podem dir-ho. Avui no venim de bones. No. Avui venim a matar algú, no? A recomanar alguna cosa que altra, però que tindrà a veure en el que anem a... recomanar. Sí, alguna cosa que altra, però... A recomanar el que no s'ha de mirar. Sí, també, exactament. Sí, bàsicament, sí. Que bo, que bo. Bueno, Jordi, l'altra vegada vam parlar de Blancanieves, una pel·lícula que ja vas destrossar una mica. Bueno, una miqueta. Van ser una mica ruïns, sobretot jo. Però avui portes una altra pel·li, veritat? Pots ensenyar a càmera una mica... Bueno, primer portem el que és la novel·la gràfica, que és aquesta aquí, que és el Crow de Crow en anglès, que és el Cuervo del James O'Barr, i la novel·la està basada en un fet real que li va passar a l'autor, que és que un conductor begut va atropellar la nòvia, la va matar. La va matar? Sí. Llavors, d'este dolor, d'esta situació, ell va, diguem, fer el personatge del Cuervo, no? Que és un personatge, bàsicament, que és com és el Cuervo, diguem, el corp animal, que en este cas se li dona com uns poders de ressuscitar qui ha mort de manera violenta o injusta per a venjar-se en aquest cas, suposo, ell hagués volgut venjar-se del conductor begut que va matar la nòvia, no? Bueno, Jordi, també hem de dir que d'aquí poc és Sant Jordi, o sigui, com a llibre recomanat. Sí, per a la gent que els agrada els còmics i tal, sí. Sí, és una bona compra. I després, això se va adaptar l'any 1994 en pel·lícula, que és la que t'he portat, que és la primera, que és aquesta d'aquí, que és la interpretada per Brandon Lee, que també va tindre mala sort al rodatge perquè una bala que no havia de ser de veritat el va matar. Sé que estem en una història una mica truculenta. Truculenta. Ja comença truculenta en el que ho escriu, o que dibuixa, diguem-ho així, i segueix truculenta en la primera adaptació, després són truculentes les següents, però són molt dolentes. O sigui, hi ha 4 pel·lícules, que van ser... Jo vaig veure la segona, que era inferior a aquesta, i les altres 2 que no he vist perquè ja no m'he atrevit. Llavors, el 2022 o 2023 se'ls ocorreix la brillant idea de fer una altra versió del Cuervo, però no del personatge, perquè aquest personatge, diguem, té diverses històries independents, i a cada història independent el personatge és diferent. La que parlem ara o que parlarem és Eric Draven, que és un guitarrista d'un grup així grunge o heavy o com vulgueu dir-ho, i aquí les altres són altres personatges d'altres temps. O sigui, hi ha una que és de la Guerra Civil Americana, vull dir, és diferent. Doncs en més d'intentar dir, anem a adaptar un que no s'hagi adaptat mai, que hauria sigut interessant perquè la gent jove hagués dit, ostres, doncs, a veure... I els que, diguem-ho així, tenim bastant estima al de Brandon Lee, a Eric Draven, doncs no, diguem-ho així, no ens haguessin xapat l'ull de poll, no? I què passa? Que no. Van dir, no, anem a adaptar lo de Brandon Lee, que dius, pa què? Si la tens com una pel·li de culte, per a què me adaptes esta? L'adapten qualsevol altra, inclús les altres que no van ser tan exitoses, doncs no. Anem a adaptar això perquè, bueno, ja saps com va el cine avui en dia. La qüestió és fer diners. Llavors, si això ens dona que, home, jo crec que anirà tothom a veure-la, els que els agradava la de Brandon Lee i els que no coneixen el personatge, ells van pensar això. Després va passar que no va anar quasi ningú. Jo tinc una pregunta. O sigui, tu al moment que vas anar el 2024 a veure la pel·lícula, en quines expectatives anaves? Riure molt. Perquè vaig veure els tràilers i vaig dir, què m'han fet aquí? Què m'heu fet? Sí, ja anaves en la pell de això no m'agradarà. Això serà una comèdia involuntària, vaig dir. Això estarà al top 10 del districte de pitjors pel·lícules. De fet, va estar, crec, al top 3 de lo pitjor de l'any. O sigui que no me recordo les altres. Vaig oblidant-ho, saps? Jo vaig oblidant-les. Els traumes los oblides, no? Sí, intento. I esta, de fet, sí que la recordo per mala sort per a mi, perquè la vaig veure 2 vegades, la segona ja a casa, perquè vaig dir, no, torno a veure el cine ni res. La del 2024 tampoc mos portes d'això de la pel·lícula, no? No porto res de la 2024, no hi ha res que es pugui aprofitar, ni el pòster. No es pot aprofitar res. No es pot aprofitar res. Ni el pòster. Home, és que és veritat que la portada com a tal... Sí, està adaptada, Està adaptada al 2024,
la portada és que surten ells dos en portada, els protagonistes, diguem-ho així. Però és que sembla una pel·lícula d'amor xunga. Sí, xunga ho és. Xunga ho és, un rato. D'amor ja no ho sabem, no? Sí, no, a veure, el tema és que ells, l'adaptació que ells fan és que els dos són gent problemàtica que se troben a una espècie d'institució mental on ells estan recluïts i d'allí se veuen i s'enamoren, directament. Ja es veuen ja i s'enamoren, ja comparteixen una taula a un menjar, com si estigués en una presó, allò en bandejes i tal, i allí tenen el primer diàleg, diguem-ho així, cutre, perquè hi ha tants de cutres de diàlegs en aquesta pel·lícula que, clar, ja no me'n recordo tots, no? Però me'n recordo que va ser molt cutre, i diguem, la història és que ells dos se fuguen per una raó que té a veure amb la noia, una noia, per cert, que no l'he vist a cap pel·lícula més i no m'estranya tampoc, perquè fa molt malament. És artista, és una noia que és cantant, crec jo. A veure... Sí, és la... Esta xica d'aquí... Sí, esta noia és, crec que és cantant. A veure, pel·lícules... Però pel·lícules... S'ha sortit alguna cosa, o sèrie, potser alguna sèrie o una cosa... Són pel·lícules sobre ella com a tal, jo crec que com a cantant, no? Vull dir... Interessant. Cantant, compositora... Sí, és que és cantant. O sigui, és que jo crec que el primer problema que vam tindre és que no és una actriu. I es nota que no és una actriu, perquè, diguem-ho així... Es va posar molt de moda posar a les cantants com a actrius, no? Sí, els cantants així de moda d'ara, que evidentment no són ja coses que jo arribo a aquestes coses. Taylor Swift encara arriba, però més enllà ja no. Taylor Swift... Bueno, Taylor Swift l'han ficat... Bueno, sí, la van posar a la pel·li de Cats, que també va ser una mica... Hem anat també a parar, una pel·lícula molt interessant. No la vaig poder veure perquè vaig dir, ja no la veig, perquè ja ho vaig veure vindre i vaig dir no la veig. Ja en tenia prou en les que havia vist durant l'any. Però la pel·lícula aquesta té un problema i és, en certa manera, el guió. O sigui, la història del Cuervo és que tu veus l'assassinat o veus la situació injusta i tu en seguida que veus que el corp, l'animal, busca la persona i ressuscita l'ànima, tu ja el veus transformat en el Cuervo. Ja li veus la pintura, que es veu al pòster, tot allò, i ella comença a venjar-se. Aquí crec que és fins als últims 25 minuts de pel·lícula no el veus pintat com el Cuervo. I dius, què m'esteu fent? I és també... Si la pel·li diu el Cuervo, perquè el al final. Sí, diguem, la part inicial és la intro, diguem, és lo cas, i tu a partir d'allí fas tot lo de més. El desenvolupament del guió. El desenvolupament del guió és que està molt mal fet perquè bàsicament és com si fos un cuervo en una L a l'esquena. Saps? Igual que els conductors novells. Si ell va ressuscitant, lo maten, torna a ressuscitar, saps? O sigui, 2 o 3 vegades i dius, per què és aquesta merda directament? Saps què m'heu fet aquí? I canvien l'estructura. O sigui, han adaptat la història, esta que t'he portat aquí, del Cuervo, d'Eric Draven, però l'han adaptat... O sigui, és allò que tu l'adaptes, però intentes que no sigui igual perquè no te diguin que has copiat. Però, clar, si no copies, fes-ho bé, almenys. Però és que, clar, no és que no copies i ja ho fas malament. Entonces és un desastre en general. No hi ha acció, al Cuervo sempre hi ha acció. Llavors vaig veure el tràiler un dia, el primer tràiler vaig veure que hi havia acció dins un cotxe, ells peleant-se en gent, i vaig mirar i dic, però si no porta la pintura, dic este paio que ja és un tio malote abans de morir, o què és això? I no, és que després, quan ressuscita, hi ha un moment d'acció dins un cotxe, però no va com el Cuervo. I dius, o sigui, hi ha una cosa que... Llavors, per què la fas? Exacte. ¿Para qué me haces esto? La cosa és, jo quan vaig veure la pel·lícula i vaig pensar, pues ha de ser bona, perquè hi ha la típica... Bueno, Bill Skarsgård és un bon actor. Hi ha la típica d'això de si l'actor és bo, la pel·lícula és bona, cosa que no és veritat. No O acostuma a sigui, en aquest cas Bill Skarsgård, no, anem a posar en context, és l'actor que interpreta el pallasso de It, també ha fet una altra sèrie... Sí, o sigui, és un actor que... Sí, ho fa bé, que en general ho fa molt bé. Llavors, com és que ha acabat aquí? Perquè ell me sembla que abans de fer aquesta va fer una pel·lícula d'acció, que ara no recordo el nom, però que va tindre un èxit moderat que va fer que ell, jo crec que acceptés aquest paper perquè com l'altre anterior era d'acció i no li havia anat malament, o en ell havia quedat satisfet de la pel·lícula, va dir, doncs bueno, segueixo fent una pel·li d'acció i suposo que ell va pensar, és un personatge prou important, però ell el que no va pensar és
és un personatge important, però el que faré no és un personatge nou, sinó que és l'Eric Draven, que ja el va fer Brandon Lee, i que ha quedat com una icona. La pel·lícula en si, la primera, la Brandon Lee, diguem-ho així, seria un 7 de nota, posa-li un notable baix. Per què? Pues perquè té coses que no acaben de quadrar, però té una ambientació molt ben feta, la fotografia és molt bona, la banda sonora és molt bona, gent com The Cure i altres, i la fotografia està molt bé i ell ho fa molt bé. Entonces, claro, allò va quedar com un icono. Entonces, clar, no vaigues a fer un icono, és el que diem sempre, feu idees noves. Claro. O feu idees, si està fet en còmic, doncs adapta una altra, que tens opció de fer-ho. És com enguany, justament hi ha hagut dos casos, bueno, no sé si enguany o ara fa, ja sé, bé que me perdo, però recordo que han parlat de Gladiator 2, que també dius, innecessari. 2024, el mateix del Cuervo. Que de sobte el fill està viu, que dius tu... Sí. En quin moment? No t'expliquen res, tampoc. No, és com, bueno, que al final... Bueno, sí que t'expliquen, però t'expliquen a l'hora de la pel·lícula, que dius, no cal, expliquem al principi. Claro. Bueno, clar, el guai hagués sigut, si a la primera hagués quedat com a final obert, que el crió al final està viu, doncs encara tindria un sentit. Sí. Però que de sobte te tregués el crió així, fiu, saps? Sí, a part que no... A part, aquesta que estàs parlant, el problema que té és que el segon tràiler ja t'espoileja de qui és fill. I dius, però si a la primera no ho diuen, no t'ho deixen clar que sigui fill de Gladiator, no? Del personatge de Máximo. I en canvi aquí, al segon tràiler, ja te ho diuen i tu... Bueno, pues nada. Que guai, no? Que xatxi. Anem a veure la pel·lícula ja contents, no? Sapigues spoiler. A més, també una altra pel·lícula ha sigut la del Joker 2, que bueno, ja se sabia que n'hi hauria una segona, però l'han liat molt. Jo no la vaig arribar a veure al final, però l'han liat molt. A mi el que van dir també... Me van dir que el director inicialment no la volia fer, esta pel·lícula. Llavors... Sí, lo van pressionar per a que la fes. Sí, els productors, pues claro. T'imagines que ho ha fet, tipo, vale, vaig a fer la pel·lícula del món per a que me deixen estar i la pròxima vegada en una pel·li me diguin que hi ha una teoria que és una mica boja, que és que ell, com no estava d'acord, va dir, pues vaig a fer-la, però la vaig a fer un musical. No sé si pensaven que seria un desastre o no, i vol dir, no, jo vull que sigui un musical i tal, doncs ja que voleu que la faci, faig un musical. Claro, però... Fes-lo bo, sí, potser. Home, és que la primera del Joker s'ha de dir que és una pel·li molt bona i està molt ben feta. A mi m'agrada molt. Jo és que soc molt fan de les pel·lícules que només tenen com banda sonora en moments concrets i que tota la pel·lícula se basa en silencis. Crec que el Joker li passava bastant a això i estava molt ben ambientada. La segona no passa perquè és un musical, saps? Hi ha música per tot arreu, no? Vull dir, una part, o sigui, no és tot el rato, tipo Wicked o tipo la que vam parlar de Blancaneus, que hi ha molt més musical. Aquesta eren 5 o 6 moments musicals que entenc per què ho fem, però que la pel·lícula la gent no va entendre-ho. Després de veure la 1 van dir, volem que seguisca la història, però dramàticament, no musicalment. I aquí potser és per lo que no va acabar de convèncer massa la gent. És que la gent és el que diem. Avui en dia has de convèncer molt a la gent segons quines coses. Jo quan vaig a pillar el musical vaig dir, què me feu? Saps? Bueno, ara una cosa positiva que potser li podem trobar al Cuervo és que no van fer un musical, no? No, sí. Bueno, i que en principi, com crec que es van pegar una castanya bastant gran econòmicament, no hi haurà tercera part. Saps? Vull dir, no hi haurà una altra part més. O una adaptació més. Per a tu bé, no? Per a mi, perfecte. O sea, vamos. Jo este tipus de coses, ja saps que sempre en parlem, de que m'agrada que la gent almenys faci coses noves. No que adapte coses ja fetes, no, fes coses noves i diferents, interessants. No es fa. Entonces, claro, arriba un punt que no és que te n'alegres, però dius, no m'estranya que vos hagueu pegat la nata que vos heu pegat. També s'ha de dir, Jordi, que quan mires una pel·li que no t'agrada hi ha molts moments que donen cringe, no? Vergüenza ajena. En esta pel·lícula, quin moment recordes? El Cuervo 2. Bueno, hi ha un moment que estan los dos fumant-se un porret a la banyera. Això passava a la primera pel·li? No, a la segona, a la dolenta. No, però pregunto si també passava d'alguna manera. No, la primera és que era com una història... de la butxaca. Sí, però la primera, diguem... O sigui, tu la història d'amor entre ells dos, en Shelley Webster i Eric Draven, no la veus gaire, només la veus en algun flashback, en algun moment i al final. O sigui, veus molt poc, però t'entra molt fàcilment pels ulls, està molt ben feta. Aquí no, aquí és que s'estan com a un quart, 20 minuts en el tema de me enrollo con la tía en casa y tal, y nos fumamos lo que sea, y nos tomamos las pastillitas que quieras. Per això et vaig dir lo del vengador politoxicómano i la novia Choni, perquè bàsicament és la parella així, saps què vull dir?
Johnny Poligonera, de tal, pues és així. I llavors què passa? Que a la banyera hi ha un diàleg bastant patètic entre ells dos, no? Però què diuen? Pues me'n recordo molt poc, però el que me'n recordo és que li dia algo així com què és el primer que va llamar l'atenció de mi. Això li diu ella a ell, saps? I ell crec que li contesta, no sé si li diu que eras un corazón herido o algo així, saps? I ella que dius, molt bé. I és molt cutre. La història entre ells dos és cutríssima. Entonces, clar, si ja no te creus la història entre ells dos, difícilment després te creuràs tot el que ve detrás, no? I la veritat és que és molt dolenta. O sigui, hi ha moments en què ell diguem, se venga, diguem, de cada una de les persones que han tingut a veure en la seva mort, i el tema que hi ha és que ell hi ha un paio que els mata, això es veu al tràiler. Al tràiler hi ha un moment que els hi fiquen unes bosses al cap, els ofeguen i els maten, ¿vale? Un al costat de l'altre. I un dels que el mata, després ell, quan ressuscita, el troba, los busca i el troba, el cuervo el porta hasta ell i tal. I el tio està sentat a una limusín, perquè és conductor de limusín, i el tio l'apunta en una pistola, no me recordo on treu la pistola, però és igual, és un detall sense importància, i l'apunta en una pistola, i l'altre se'l queda mirant i està fumant també algun tipus de tema psicodèlic. Un tema psicodèlic. I li fa, jo a ti te maté, saps? I l'altre diu, sí, me mataste, i no sé què. I entra dins el cotxe, saps? Però el tio ho diu en una cara de, no sé, com si li passés cada dia de veure morts que estan caminant, que dius, tio, zero interès, saps què vull dir? Bueno, Jordi, acaba d'arribar el nostre company Joan Vericat. Què tal? Bon dia! Bon dia, Joan. Arribes tard avui? Bueno, hi ha coses que no es poden controlar per motius extra... És com la pel·lícula. A dormir-se? No. És com la pel·lícula. Donar quina imatge. Jordi, com estàs? Bé, ara bé. Quant de temps? Ja diguem que he expulsat el meu hate. Ja heu arrencat, ja? Saps? He expulsat el meu hate. Portem 17 minuts. Per aquesta pel·lícula, saps? Me podeu fer un resum de 2 minuts? De 2 minuts. No em mires la pel·lícula, vale. És un resum molt llarg, llits el llibre com a molt, o mira la pel·lícula original, que és la que tens aquí, que te la vaig portar, la de Brandon Lee. Esta és la novel·la en la qual se basa tot. Hem dit que el James Howard, que és el creador de la novel·la, va crear-ho després de que la seva nòvia morigués atropellat per un conductor begut. Entonces ell el dolor el va voler traduir i va fer el personatge que és un personatge que diguem, li donem poders al corp animal per a retornar les ànimes a la vida que han sigut mortes de manera injusta, saps? Llavors és això, bàsicament. El problema és que han volgut adaptar una pel·lícula com la de Brandon Lee, que és la de l'any 94, que és l'única per a mi que salvaria la saga, que n'hi ha 4, és l'única que salvaria, i en vez de fer, com li diuen ella, alguna cosa diferent, perquè d'obres de còmic n'hi ha vàries i en diferents personatges, no és sempre Eric Draven, és un altre, en diferents èpoques. I en vez de fer això, van dir, no, anem a utilitzar la història que està feta i que la gent molta li té una estima especial. Anem a putejar la gent, diguem-ho així. Anem a molestar la gent. Anem a sacsar una mica la gent perquè vagin a veure-la per a que mos critiquen, però almenys que paguen. Pues no, la gent ja va dir, no, ja no pago. Ja no la vaig a veure, ja la veuré en plataforma i tal. Entre la gent jove que no els interessa això, que les interessa més, jo què sé, la isla de les tentacions i altres coses abans que gastar-se diners anant a veure això, que més o menys és una parella que podia haver anat a la isla de les tentacions, m'entens? Vull dir, és una... Saps? Allò... Sí, o sigui, si tu els veus, és una mica... Com se diu este paio que ha sortit ara, que s'ha fet famós per això? No me'n recordo com se diu. Montoya? Montoya, vale, doncs ell podria ser Montoya tranquil·lament. Llavors, bueno, és el que et dic. Vull dir, ella és la típica Johnny Poligonera i ell el vengador politoxicòmano. O sigui, seria perfectament una parella d'anar allí a veure si la seva relació millora o no. El problema és que, clar, ja a la pel·lícula ja no pot empitjorar més. Llavors, ho veig una mica complicat. Quan se fan aquestes adaptacions de còmics o de
de la pel·lícula mateix, sí, que és una pel·lícula que té molta gent fan, i és el que li diuen ella, no és que sigui un gran pel·lículon, però té una ambientació molt ben feta, gòtica, el personatge està molt bé, l'actor lo van encertar molt bé, i llavors, pues, perquè a més s'hi sembla, l'actor s'hi sembla al personatge del còmic. Entonces, claro, allò va ser una pel·lícula que no era el 94, que no es feien pel·lis superherois ni res d'això, entonces, pues, va quedar com una icono, perquè a més, pues, diguem, la banda que els mata pues, són bastant xuscos, bastant complicats, drogats tots, no sé què, però assassins són assassins, violadors, tot, i quedava convincent, però és que aquí no, aquí el dolent nou que han ficat, diguem-ho així, adaptant el que havien fet a la pel·lícula esta, doncs és un tio sense carisma, li han ficat com a no sé què, com si tingués poders de convèncer la gent de fer assassinats, i llavors, com fas assassinat, la teva ànima va a l'infern, i no sé, ha fet com un pacte amb el diable per a enviar ànimes a l'infern i ell se viure eternament. O sigui, una cosa que la vaig veure i vaig dir, vale. Què vos heu fumat? Què vos heu fumat? Lo de la banyera. I la de la banyera és espectacular. Què passa a la banyera? Una escena a una banyera... Sí, una escena a una banyera, ells dos allí, evidentment despullats, però hi ha espuma almenys, no es veu res. Estan allí i tenen un diàleg mentre fumen un porret i es foten les pastilletes i tal, molt interessant, en el qual més o menys ell li pregunta algo així com... Perquè ells dos se coneixen a un centre de desintoxicació. Sí, de desintoxicació, de gent conflictiva i tal, no sé què, que l'original no té res a veure. Previsible més no poder. Sí, a tope, molt actual, avui en dia hi ha molta gent a estos centres, i que no m'estranya tampoc, i bàsicament passa això, que la banyera hi ha un moment molt cringe i tal, un diàleg, és que els diàlegs són molt dolents a la pel·lícula, i és allò que no sé què és lo primero que te fijaste en mí, li diu ella en ell, i ell li diu en tu corazón herido, o algo així, saps? Ai, no. I tu dius, acaba de morir un gatet a algun puesto. O altre, saps? O 5 o 6. I com 40.000 més, vull dir, diàlegs absurds i situacions absurdes. Hi ha altres obres, no, també, que quan tu adaptes un còmic així, el que vol lo fan moltes vegades és que sigui coherent, no? Sí, fidedigna, en certa manera. Molt bé. Sí, clar. Per exemple, famosíssim no, però el mitiquíssim youtuber Loulogio. Loulogio és molt friqui dels còmics i moltes vegades comenta, comentava ressenyes de pel·lícules que no han adaptat bé algun que altre còmic. I, per exemple, V de Vendetta, no sé si et sona V de Vendetta, la pel·lícula, o Watchmen, ell los criticava molt per no adaptar l'essència del còmic. Espera, que te hagas una idea de cómo eran los vídeos de Loulogio. Hola gente, bienvenidos, soy Loulogio. Hoy me he visto de gala para traeros una pieza muy especial, una auténtica joya de mi videoteca personal. En esta ocasión no se trata de un doblaje o de un anuncio batavantero, pajilla y toril. Simplemente quiero que os deleitéis con la mejor escena de ninjas de la historia del cine. Bueno, espera, això és l'inici, que és una mica... Claro, però després ell té crítiques a quines pel·lis que diria que són bastant millors que esta, també t'ho dic, però bueno. Ell és molt friqui, sí. No, però espera't. Porque la secuencia no tiene desperdicio. No, ja ho veig. Hay como dos facciones. Sí, yo he visto pelis de estas, Quan era jovenet. Mira, esto es el día que tocaba camuflaje ninja en clase, no asistieron. Sí. Va, que empieza la acción. El terreno está sembrado de bombas ninja. Sí, claro. Las muertes vais a ver que son de un realismo atroz. Atroz, sí. ¿Veis? Bueno, este muere de aquí de un modo acrobático. Sí, com tu... Hostia, este solta las pasas al dedo. Porque no ha tocado nada. Bueno, estos estaban aquí defecando y... Sí. Hòstia. Si és que n'hi ha de pel·lis d'estes, avui en dia no se'n fan. Favorito. ¿Dónde está la muerte? Aquí, pues però va, hi ha un temps que es feien este tipus de pel·lis. Un poco también cuando le da la gana. Jo n'havia agarrat alguna d'estes. En fin, ha sido una masacre, una escabechina ninja. Algun videoclub l'havia agarrat i avisen los companys. Este vídeo és de fa quan, Caterina? Home, ja fa temps. 13 anys. És que ella ara crec que fa un temps que no es dedica ja a fer directes. Fa còmics, té una historieta d'un còmic que ha fet ell i tal. En principi crec que va per aquí. Segurament molt més interessant que el Corvo 2024. Home, sí, seguríssim. Per cert, abans d'acabar la secció, s'ha de dir que Joan ha anat a veure una pel·li este finde
Vaig anar a veure Minecraft, Jordi, a l'estrena. Veu què? Lo divendres. Hi havia gent o què? Hi havia bastanta genteta, sí. Tots de l'edat d'un niño rata com Déu mana. Normal, a veure, és lògic. A veure, molts de xiquets ara se comencen a interessar, petitets, que porten els xiquets i tal. Petitet malament, A veure, jo tinc que dir que... 6 o 7 anys ja, no sé. Ja, però... Jocs. Però és que el Minecraft és un joc molt... Sí. Has jugat mai? No, l'he vist jugar. Un gameplay. El Minecraft, si tu te'l vols... Lo pots enfocar de mil maneres, però si tu el jugues tot sol ser una cosa pacífica, que inclús te'n transmet certa pau, certa harmonia, un món per a descobrir, imaginació, etc. I la pel·lícula està guai si ets fan del Minecraft, perquè surten coses del Minecraft surten bé, molts de guinyos, però com a pel·lícula és nefasta, o sigui, és horrible, és horrenda. Això és el que he sentit. És horrenda, o sigui, està feta... És una pel·lícula modo TikTok. Pots dir-ho, no cul. Sí. Pots dir-ho, ho dic jo, culpable, ho he dit jo. I ràpid, I rotllo, ràpid que tenim que cagar, que en 2 minuts tenim que agafar un avió. Hòstia, torno, ràpid, agafar l'avió, ja està. I allò que... Això és la pel·lícula. Això és la pel·lícula. Literal. Però tindrà èxit. No, sí. I això és el que importa, és això. El que importa són els diners. Hombre, claro. Pues bueno, en esta conclusió sobre la pel·li de Minecraft acabem la secció. Moltes gràcies, Jordi, per venir al districte 21. A rajar. Ai, al districte 21, eh? És la manida ja. És a costum. El de matí mañana, perdoneu, no sé quin programa... Me'n vaig 15 minuts tard i este programa en què es convertit. Ja s'ha canviat. En el districte. Pues bueno, i Joan, mos veiem ara, tu i jo? Sí, a veure si puc treballar una mica, no? Sí, perquè s'agrairia. S'agrairia. Pues bueno, mos veiem amb més hate la setmana que ve, Jordi. Hasta ara, fem una pausa. Hasta ara.